El que perilla pels atacs, diguem-ne, tant jurídics com polítics, no és ben bé la immersió. La immersió és una metodologia que s'aplica en aquells contextos en què l'alumnat no parla la llengua de l'escola. És una metodologia d'ensenyament de segones llengües. El que sí que perilla en aquest aspecte, o el que s'ha volgut fer perillar, és l'ensenyament en català. És a dir, el que s'està qüestionant amb aquestes sentències és el fet que aquest país, democràticament, per la immensa majoria dels seus parlamentaris, l'any 83, va decidir que el català havia de ser la llengua vehicular del sistema educatiu per compensar una realitat social en què hi havia una llengua, en aquest cas la catalana, que no havia pogut assolir les quotes de normalitat desitjables per la llengua d'un territori. Es va decidir en aquell moment. El que s'està qüestionant ara és el que en aquell moment es va decidir i que s'ha demostrat, efectivament, que ha funcionat perquè ha aconseguit una cosa que a vegades s'oblida, que tota la població d'un territori conegui pràcticament al mateix nivell dues llengües. Pràcticament no hi ha cap lloc en el món on això sigui possible. I el que es va és, per tant, a qüestionar aquesta presència del català com a llengua vehicular. La immersió, que és una mica el terme que popularment la gent ha fet servir, és una metodologia d'ensenyament d'aprenentatge de segones llengües, però sí que certament, tant a nivell periodístic, a nivell polític, s'ha fet com el buc insígnia de la normalització. Bé, la gent que el posa en dubte, evidentment, no és per qüestió de resultats, perquè els resultats tots demostren que els nostres alumnes saben tant català com castellà, i és més, quan a l'Estat ens fa proves de castellà, els nostres alumnes treuen a la mitjana de l'Estat, i et diria més, per damunt, millors resultats que els alumnes d'Andalusia, d'Extremadura, de Canàries, que jo recordi, només tenen una llengua. Per tant, el que és la demostració empírica, científica, demostra que això no és veritat. Ara, sí que és evident que és una qüestió de caire més polític, etc. I el que sí que, si ens comparem amb altres territoris de parla catalana, com el que tenim a pocs quilòmetres, al País Valencià, el que sí que es pot veure és que els alumnes que han anat, bàsicament a primària o a secundària el tema és una mica més complex, a línies en valencià, a línies en català, doncs saben català i saben castellà, i els alumnes que només han anat en línies en valencià, en castellà, si no són catalanoparlants familiars, és difícil que puguin tenir un bon nivell de la llengua. Per tant, has format ciutadans que no tenen les mateixes oportunitats perquè uns saben dues llengües bé i els altres potser només en saben una mica també el que ha passat en el País Basc. És una pregunta complexa. De fet, curiosament, en aquest moment el que falten són professors de català de secundària. Vist de les assignatures, perquè tots vam entrar justament en aquests moments en què tu vas començar el teu sistema educatiu i, per tant, hi ha un procés de moltíssima gent que estem bastant a prop de la jubilació, o moltíssima gent que ja s'ha jubilat, i és una de les sortides professionals, encara que sembli mentida, perquè durant uns anys eren molts, que hi ha més sortida. Hi ha menys, per tant, hi ha menys professionals o menys persones que s'han anat formant de profes de català de secundària. Una altra cosa és de mestres. De mestres és evident que ara veurem amb les noves, diguem-ne, ja sabeu que s'incorporarà molt professorat nou en aquest curs vinent, però en canvi de mestres jo diria que també per una qüestió demogràfica en aquest moment no en falta. El que es va fer en aquest país als anys 80 també algun dia hauríem de posar-ho en valor, perquè es va fer una operació Es va fer una cosa molt bona, de fet, que era ajuntar innovació pedagògica, veníem del que veníem, innovació pedagògica i ensenyament en català. A l'esforç que van fer milers i milers, però quan dic milers vull dir desenes de milers de mestres, per als quals per molts no era la seva llengua, i pels que era la seva llengua havien estudiat amb una altra, d'aprendre aquella llengua que era la llengua que van començar a impartir les classes. Aquell moment va ser un moment històric. Si ens situem en la realitat, jo diria que és un dels punts febles que hem tingut. Les nostres universitats, les nostres escoles de mestres, possiblement han estat formant uns mestres per un país que potser no era el que s'estava ensenyant a les classes. És a dir, quants mestres han sortit de les nostres escoles universitàries en els últims 20 anys coneixent les estratègies d'ensenyament-aprenentatge, per exemple, de la immersió, és a dir, de segones llengües. Clar, si tu vas a parar a un poblet de les Terres de l'Ebre, no et farà falta, perquè els nens portaran la llengua de casa. Però si tu vas a fer classe
a l'Hospitalet, no a l'Hospitalet de l'Infant, sinó a l'Hospitalet de Llobregat, que és d'on soc jo, de Cornellà, de Sant Boi, et trobaràs en classes en què no hi ha cap, i cap no és una metàfora, és cap alumne catalanoparlant. Si tu fas la classe igual que l'estàs fent a aquella població que tothom és catalanoparlant, doncs tindràs problemes, i els alumnes poden tenir problemes, i és el que ha passat, que hem hagut de fer una formació permanent, perquè justament mestres que no sabien allò que pot fer un profe d'anglès quan comença a fer classes en anglès amb persones que aprenen anglès. La classe és molt més comunicativa, necessites molt més suports visuals, molt més gestualitzar, que els nanos interactuïn entre ells. Per què? Perquè els estàs donant continguts, però estàs donant l'idioma també. La complicitat lingüística a les aules els últims 10-15 anys encara s'ha utilitzat per l'arribada sobretot dels moviments migratoris tant de Centroamèrica com del nord d'Àfrica. També és un dels temes que s'hauria de posar en valor, en aquest cas, del que ha fet l'escola catalana en aquests últims anys. Pensem que a Catalunya en aquest moment estem al voltant de 15-16% d'alumnes de nacionalitat estrangera, que no vol dir d'origen estranger, vol dir que tenen la nacionalitat no és espanyola, per entendre'ns. Doncs amb aquest percentatge d'alumnes, que vol dir el mateix percentatge que poden tenir a París o poden tenir a altres punts d'Europa, però amb una gran diferència, o amb dues grans diferències. En un període de temps molt curt han arribat aquests alumnes. Clar, a França, des dels anys 60 que els hi van arribant, però nosaltres pràcticament amb aquest tombant de segle fins a la crisi, per entendre'ns, això eren percentatges que arribaven constantment alumnes a tot arreu, amb una diferència amb anteriors immigracions, que era que van arribar a qualsevol punt de Catalunya. O sigui, una immigració que als anys 60 no va arribar, per exemple, a la Terra Alta, doncs en aquest cas sí que va arribar, i posem un exemple de per aquí. Aleshores, clar, aquesta profunditat, i a més, clar, està fent una immersió que no és la mateixa la que fas aquí, per les raons sociolingüístiques que tots sabem, que la que tu puguis estar fent amb una persona immigrant que arriba a Madrid o altres punts. Vull dir, per tant, i malgrat tot, la conflictivitat social ha estat relativament baixa. Vull dir, i crec fermament que gràcies a l'escola s'ha fet una feina importantíssima de cohesió social, d'incorporació d'aquestes persones i donar-los allò que segurament, si no hagués estat per l'escola, doncs no podrien tenir, que és el coneixement de la llengua del país i de retruc, evidentment, perquè també s'ensenya i perquè també l'aprenen i perquè és viva la llengua castellana.